que no té sentit ja avui en dia vendre un arxiu de música quan a primer que ho pots trobar a moltes plataformes de manera gratuïta i després que el millor que li pot passar a un grup o a un segell discogràfic és que una de les teves cançons acabi en el telèfon d'algú i se la posi per anar pel carrer. La nostra feina com a DJs és fer que la gent coneixi música, una mica culturitzar la gent en aquest sentit, i totes les eines que nosaltres tenim, o sigui, és això, és la cultura, és la música. I si és lliure, molt millor. O sigui, nosaltres ens... O sigui, és com un bucle que si a nosaltres ens ajuden, nosaltres podem ajudar. Però tu tens que tindre tota la música original i jo puc punxar des d'internet igualment. I la música està penjada, així tothom la pot escoltar. És com que n'hi ha uns buits legals que no s'acaben ben bé de tancar. Musicallera.cat és un portal de descàrrega de música en català, de música lliure en català. Va sorgir l'any 2006, que bueno, vaig ser jo l'ideador, vaig tenir la idea d'això. En aquell moment internet no estava tan evolucionat com està actualment. Hem donat moltes voltes a això, de que alguna manera que l'usuari no pagui i el músic aconsegueixi guanyar diners. Tindria que ser el que fa Spotify, tot i que el músic guanya molt poc diners, però a través de la publicitat intentar aconseguir alguna cosa així. Sempre és penjar-ho tot a internet perquè la gent s'ho descarregui. Llavors, a partir d'aquí, doncs, sí que intentem i demanem que si els mola el que fem, doncs, que ho comparteixin. Més que res perquè els grups petits tenim això. Si no intentem que la música es transmeti d'aquesta manera, el futur és més que negre.